La teva barbeta, els teus ulls, el teu sabor. Tant de bo poguessis mirar-me amb ulls d'acceptació. Però ets jove i radiant, i hi ha moltes noies soltes, molt boniques i millors que jo. Atrapada en aquest cos, en aquesta edat, amb tantes històries i pors, no puc avançar. Tant de bo pogués ser jo i això fora suficient. Però sempre tinc por i recordo dolors encara presents. Voldria ser perfecta per tu. Un bonic cos, jove i vell, una ment clara, desperta i sapient. Solament tinc un cor que alguns agraeixen perquè és enorme, però el que vull que al meu costat no pot dir-me més que no. Quan tornaràs? T'espero. Vull parlar amb tu i ser el teu trofeu. Odio que tot vagi tan lent, l'espera em mata. Tampoc vull que acabi, solament vull que escoltar-te. Els dies passen llargs, són amargs. Et trobo a faltar, torna a veure'm. Deixa d'enganxar-te a un fals acord. Obre les portes i deixa que em coli i besa'm, com si no hi hagués un demà.